Hola, sóc la Rosa Vergés. Fa uns mesos que estic aquí intentant aprendre. Molt bé. I creus que internet és un dret? Sí, d'internet jo penso que sí, que és un dret i que tothom, els que poden, pues, que ho tenen que aprendre perquè és molt curiós, que pots mirar moltes coses i que de l'altre, o sigui, que no havia pensat mai, o almenys que jo no havia pensat mai que podia mirar-les, que podia trobar-les en aquest. ¿Por qué vienes al punto Òmnia? Vinc al punt Òmnia per aprendre, perquè estic molt verda, però bueno, tinc uns companys molt macos que m'ajuden molt i la professora també. ¿Cómo te ha cambiado la vida en internet? Bueno, pues perquè és això que pots veure i trobar moltes coses, no sé, receptes de cuina, coses de moda, que ha sigut sempre la meva feina, i coses molt curioses, que d'una altra manera és molt difícil de poder veure. ¿Cómo ha cambiado el cambio ha supuesto un cambio en tu vida? Bueno, encara de moment no molt, perquè és això, que estic molt verda encara per saber coses, però bueno, trobo una cosa molt curiosa i sí que et pica el gossanillo de tocar botons i d'intentar trobar coses.